Aleshores, quines possibilitats tinc que em facin president? Com? Quatre candidats més? Coi, per ser un club de petanca no està mal, eh? Escolti, però jo ara tinc més temps lliure, eh? I no tinc cap altra presidència, sisplau. Artur, penja't! Vull dir, penja ara mateix. Què et pica ara, Duran? He vist els cartells previstos per a les eleccions generals i no m'agraden gens. D'acord, accepto la teva dimissió i em sap molt de greu que consti. Res de dimissió. Mira, aquest cartell sembla una pel·li de terror. És que és una pel·li de terror. I el missatge subjacent és que tu ets un candidat de pel·lícula. Sí, però faig por. Esclar, fas por al els altres candidats, perquè tu ets molt potent. Mira aquest altre cartell. No se'n veu la cara, collons? Durant, no em tens ni idea. Aquest cartell ressalta la teva part més brillant i la més coneguda. Què diu la gent de tu? Ah, sí, és aquell calb que surt a Convergència. A Unió! Això. I a més, no podem ensenyar la teva cara perquè perdríem credibilitat, tu. Sí. I aquest? Oh, què li passa, aquest? Però no eres democristià, tu. Doncs què millor que una estampeta? Sí, això em sembla molt bé, però se't veu molt més a tu que a mi i el candidat sóc jo. Exactament, però què és més important? La Mare de Déu o Jesús? Home, Jesús, és clar. Molt bé, doncs jo faig de moreneta i tu de moreneta, que a més estàs molt moreneta, punyetero, que ara fot el camp que tinc feina. Ja veuràs quan sigui ministre. Talleu, és bona. No. Parta, coi! Soler, aquest gag no es pot emetre, és profundament ofensiu. Ja sabia que m'ho diria, però no entenc que la moreneta és un símbol que va més enllà del seu significat religiós. La moreneta? A mi el que em sembla ofensiu és la imatge de passarell que dono. Què es pensa? Que en Mas me la fot sempre que vol? Duran, en Zapatero t'ha cridat a la Moncloa, però ja aniré jo, que tu tens molta feina, eh? D'acord, gràcies, Artur. Guapo! Gràcies. Com deia, Soler, crec que el tracte que rebo és injust. El tracte que rep per part de Convergència, deu voler dir. Claro, porque le tienen envidia a Durán porque tiene sentido de Estado. Sí. Y a ese paso no le van a invitar ni a la feria de Frankfurt. No barregi temes, no té res a veure una cosa amb l'altra. Claro, a ustedes no les gusta la barretxa. Por eso tienen una selección de futbol sala para ustedes solitos. Ho està tornant a fer. Deixi'l, si así s'entreté. Así habla un ministro. Durán, a mis brazos. Ven aquí. No, sí. No, la abraçada sí. De los no. Sí, de losito mimosín. Suave, suave.